Bon dia a tots. Soc l'Estel Llansana i soc lectora de català a la Universitat de Tolosa Jean Jaurès des de fa 2 anys. A la meva comunicació compartiré amb vosaltres algunes propostes d'avaluació de l'expressió oral i escrita per un semestre de classes de nivell B1, durant el qual treballo per una banda contes i llegendes i per l'altra crims i misteris. La idea és que l'avaluació no sigui només el moment on demostren què han après, sinó també que creïn en català, que ho comparteixin amb els altres i que fem humor. Fins ben aviat!